Estem aquí amb Rosa Simón, presidenta de la Societat Catalana de Qualitat Assistencial. Rosa, el lema d'aquest any parla d'innovació, parla d'aprenentatge, de transformació. Quins són els reptes més importants que afronta avui en dia la qualitat assistencial? Pues jo crec que aquest any hem encertat escollint el lema perquè els principals reptes és aprendre tots plegats de la compartició de tots els coneixements que tenim, innovar. Innovar vol dir fer les coses d'una altra manera, intentar veure quines són les necessitats i canviar les maneres de fer per donar resposta a la població i sobretot transformar. Transformar, avui ha sortit a la jornada que transformar era molt dur, però a mi no em sona dura aquesta paraula perquè realment hem de transformar si volem que el nostre sistema de salut continuï sent tan bo, tan eficient i tan eficaç com és el dia d'avui. Com valores la participació aquest any, els números que heu tingut, les sensacions, el feedback? Quina valoració fas de la jornada, ara que ha conclòs? T'he de dir que jo cada any surto més satisfeta, perquè cada any anem incrementant més. I aquest any hem arribat vora de les 270 persones inscrites. Realment hem superat l'any anterior i espero que l'any que ve ho superem, però no pel fet de superar-ho, sinó pel fet que quantes més persones siguem compartint coneixements i treballant per la qualitat, el sistema i sobretot els ciutadans ho agrairan. I ja posant la mirada en el futur, avui, ara en aquesta cloenda, s'ha anunciat que la propera jornada serà al Delta de l'Ebre. Quins missatges podries donar-nos, quina informació ens podries donar d'aquesta jornada l'any que ve? I això, i a mode de cloenda, què podem esperar de la Societat Catalana de Qualitat Assistencial? La jornada de l'any que ve serà a Terres de l'Ebre. La veritat és que ens ho agafem amb moltíssimes ganes. Sabem que la distància pot ser un hàndicap, però com ha dit la gerent de Salut Terres de l'Ebre, pot ser un hàndicap però l'hem de superar. Esperem que siguem 300 o 400 persones, només pel fet de poder compartir una estona, parar, pensar, compartir coneixements i fer aprenentatges que ens ajudin a millorar el nostre sistema i les nostres organitzacions. De fet, tampoc et puc dir massa més de cara a l'any que ve. El lema és construir ponts per humanitzar i la veritat és que posarem tots els nostres sentits perquè sigui una jornada molt, molt, molt enriquidora. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Rosa. A vosaltres. Que vagi molt bé.